La vicealcaldessa i regidora de Desenvolupament i Renovació Urbana de València, Sandra Gómez, ha visitat l'espai del solar de música Antoni Eiximeno a la Malvarrosa, que es convertirà en una plaça amb una intervenció urbanística que s'enmarcarà en el projecte municipal València Ciutat de Places. Sandra Gómez ha pogut explicar el projecte als representants de l'Associació Amics i Amigues de la Malvarrosa, amb els quals aquesta setmana ha visitat aquest espai, a més de comprovar l'evolució de les obres de reurbanització de l'entorn de la plaça Músic Moreno Gans al mateix barri. També serà una plaça peatonal. A día de hoy es un gran estacionamiento al aire libre, que además está sin urbanizar, sin asfaltar, y cuando llueve, cuando hay problemas meteorológicos, se producen inundaciones. Es cierto que hasta día de hoy no se ha podido hacer esa reurbanización porque parte de las parcelas son privadas, pero nos hemos comprometido con ellos a acelerar la compra de esos terrenos a sus propietarios y también a empezar a desarrollar ya el proyecto de lo que será la nueva plaza. Una plaza peatonal que contará con espacios verdes, espacios de juegos infantiles y para los más mayores. También espacios diáfanos con una ágora para que las entidades vecinales puedan utilizarlas y como otras entidades culturales. Urbanisme treballa perquè el projecte València Ciutat de Places arribi també a aquest espai, convertint un solar degradat en una verdadera plaça per als vianants, un nou espai vital per als seus veïns i veïnes. La vicealcaldessa, junta amb els tècnics, ha recollit els diversos punts de vista, reivindicacions, necessitats i idees dels veïns i veïnes per a la configuració d'esta nova plaça en la Malvarrosa. I ha destacat que la nova plaça Músico Antonio Eiximeno, un projecte inclusiu en el qual totes i tots els veïns volen que participen i que ens ajuden a configurar, ja que després de moltes dècades de degradació en esta plaça, ha arribat el moment de transformar-la, de generar un nou espai de convivència per als seus veïns i veïnes, un nou punt de trobada on puguen confluir nombroses activitats que atraguen a tot el barri. Per això, s'han iniciat els treballs necessaris per a l'expropiació dels terrenys privats, així com per a la redacció del projecte.